Siena, ui, impressionant, impressionant. Escolta'm, què tal, com esteu? Molt bé. Molta festa avui, Molta festa. Com us dieu? Com et dius tu? Jo, Tània. I tu? Ingrid. I tu? Laura. Molt bé, la Tània, la l'Ingrid i la Laura. No sé si ho he dit bé, si no ho he dit bé, Escolteu-me, vosaltres estudieu, treballeu, no feu res? Estudiem ADE. Les dues coses. AD. Administració i això, És que ja m'he trobat abans una noia. I treball. Escolteu-me, demà anireu a classe o què? No crec. És impressionant, Aquí la gent ho té superclar que demà no anirà a classe. Com us diu el vostre professor? Albert. Albert, un negatiu per totes elles perquè no vindran a classe, ja us ho dic ara. Hem sortit de la sala Royal, impressionant gran sala, que avui us presentem el DEC Extra aquí al Digital Kids, Tenim gent, què tal, com esteu? Hola, molt bé, molt bé. Hola, què tal, festa universitària avui, Sí. A sac. Escolta'm, com et dius tu? Jo em dic Joyce, Tararols. Com, perdona? Joyce. Joyce. Ània. Ània, què estudieu vosaltres? ADE. Com? ADE, i som les delegades, Jo sé què és això d'ADE. Administració i direcció d'empreses. Molt bé, superinteressant. Molt bé, i tu també? Jo sí. Totes dos esteu estudiant això. Delegades. Carai, tu. Escolteu-me, va, un exemple que vulgueu donar a tota la gent de la vostra classe. Home, que s'animin i surtin. Cap allà, la càmera. S'animin i surtin i no... Que ballin molt aquesta nit. Exacte. Sous parella vosaltres dos? Sí, en realitat... Ui, que bé. Tu, és que hi ha molts llocs que m'ho neguen. Aquí, pim-pam, a la sala Royal, res de mentides. Tu, aquí, parelles... Va, un petó. Un petó, que se ve, Els meus pares, no. Públic no. M'agrades, Jo no, és molt lletja. Escolta'm... És broma. Ho dic amb tot el carinyo del món. Escolta'm, va, un missatge per tota la gent que ens està veient ara mateix. Un missatge, tu. Un massatge no, Perquè hi ha gent que em diu, hòstia, però com es fa un massatge? No, un missatge. El 277 99. Que s'animin a ballar al pòdium, no? Que bé. Que sempre estic sola. Sí. Sempre sola, jo estic amb tu. Ja està. No, aneu-vos discutint, No, carinyo, jo t'estimo molt. Ja la viatge, baby. Seràs de matrimoni, cada tarda, ja ho sabeu. Escolteu-me, que vagi molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Que disfruteu, no begueu molt, begueu... No beguem. No. Ni fumem, ni bevem, ni fem res. Sou molt sanes, vosaltres, Us ho hem de creure o no? Sí. Per ella no, per mi sí. No ho sé. Em sembla que no, Pel·lis en públic. Escolteu-me, que vagi molt bé. Nosaltres continuem. Fins ara! Je vis avec ton regard depuis le jour de mon départ. Tu grandis dans Va, seguim aquí a la sala Royal, a l'entrada. Ja veieu quina cua que tenim aquí? Tot això és la gent que vol parlar amb nosaltres, Però s'han d'anar esperant. Va, una foto. Xic-xac. Vale. Molt bé, escolteu-me, com us dieu? Jo em dic Tomàs. Què tal, Tomàs? Com et dius? Sisplau. Josep, què? De res. Ja t'ho diré, ja et diré Josep. I tu? Pere de la Cullera. Què tal, Pere de la Cullera? El processó? Bastant. Sí o no? Sí, Molt bé. Ets religiós, bastant. Coneixes a la iaia Remei? No, aquesta no. Ja te la presentaré. No va al meu psiquiatre? Puc enviar-li un missatge al meu psiquiatre? Sí, envia-li. He canviat la medicina. La medicina... Està bé. Jo crec que et recuperaràs aviat aquí dins, Sí, ho intentaré. Es farà el que es podrà. I tu has de donar algun missatge a algú? Jo no. La teva mare, la teva nòvia? Hola, carinyo, t'estimo molt, avui no veuré. Hola, carinyo, t'estimo molt, avui em tocaré només A mi amb no, ell. Sí, no pateixis, no passarà res més. Vale. Tens un patinar molt maco. Escolta'm, i tu vols donar algun missatge a algú, la teva nòvia, el teu pare, la teva mare, el teu periquito, el teu gos, el teu gat? El teu conill, tens conill? No m'hi veig amb cor. No t'hi veus un cos? Molt bé, millor. És un no intel·ligent perquè així no la caga per si de cas. Escolteu-me, estudieu, treballeu, no foteu res. Tu tens cara de no fotre res, Jo tinc cara d'estudiar. Molt bé, i tu? Jo estudio. I tu què fas? Estudies, treballes? Estudio. Què estudieu? Què estudies tu? Dret. Agafa una cadira. I tu? També. Tots tres estudieu dret? No, tu què estudies? Enginyeria mecànica. Ei, que bé, enginyeria mecànica, pim-pam. Escolteu-me, heu vingut aquí per lligar, suposo. Teniu nòvia? Tens nòvia? I tu? Hem vingut tots amb nòvia. On són les vostres nòvies? Veniu cap aquí. No, no són. Que puja no és. Vale. Vosaltres no sou pas els seus nòvios, no? Digue'm. Sou pas els seus nòvios, vosaltres. Què, home? Val, no, és que diuen aquestes d'aquí. La
gent està a punt, la gent ha deixat les seves robes, les seves jaquetes, perquè tenen fred, pobretes, que no es glacin. Què tal, com esteu? Bé. Oi, oi! Escolteu-me, acabeu d'arribar, heu vingut a deixar les coses... I sóc jo, què tal? Escolteu-me, què tal, com esteu? Bé. Molta festa avui, Vosaltres estudieu, treballeu, no foteu res... Totes estudieu? Sí. Molt bé, ho tenen superclar, Què estudieu? Magisteri infantil. Ai, que maco, magisteri infantil, anem a cuidar els nens, té un xapatxament... Va així més o menys, no? Bueno, hi ha molta feina, també. Sí. Hi ha nens molt recollons, així de clar. No, són molt macos, els nens. Ja. Sí, no, sí, jo també estic d'acord. Tu què estudies? Magisteri infantil. Totes tres, i tu també? Sí, les tres. Són les tres persones en gran, Val. Escolteu-me. Què passa, som de Banyoles? Ja les conec. Molt bé. Escolteu-me, com es presenta avui la festa aquí? Com es presenta aquesta festa universitària? Molt bé. Bé. Sí. Algú pot dir, no m'acaba de convèncer? No, és que, Pere, si surts de festa és perquè tu passes bé. Perquè tu passes... Gana. Molt bé. Escolteu-me, què és el primer que fareu quan entrareu a la discoteca? Anar al vàter, sí o no? No, anar a la sala VIP, anirem. No, però primer anireu al vàter. No. Però hi ha gent que ho fa, això, hi ha gent que ho fa. Ja hem anat abans. Veus, ja hi han anat, més d'entrar, pim-pam. No doneu l'esquena a la càmera, que és lleig. Que és lleig. Bona nit, ens trobem aquí a la sala de ball, a l'antiga sala de ball de Girona, i us presentarem a 4 nois de lo més grans que hi ha aquí. 4 companys, molts grans companys. No. I hem de prestar més atenció a la noia, que molt maca. Sí, va, no, continua. Doncs mira, estem la presentació. aquí, ens trobem aquí al Reial, amb una sala de les més... El micro que jo només ho fan els avis. Vale. Molt bé, va, digues. amb una de les millors sales de Girona. Aquí us presentem una de les millors noies que hi ha aquí, una de les més guapes de Girona, rosa, el cabell llis, sin tetas no hay paraíso. Que sàpigues que aquest noi t'està tirant la canya. Au, de Banyoles. Sí. Sí, soc de Banyoles, què passa? Escolta'm, què tal? Tu, què estudies, tu? Empresarial. Per què tothom estudia empresarial? Calla, que avui és la festa dels empresaris. Vales, y si no, empresariales. Molt bé. Escolta'm, com es presenta la festa d'avui? Com, un moment. Diu que es presenta espectacular!